L'auditori del Cèntric Espai Cultural ha acollit una jornada informativa amb entitats humanitàries per explicar la tasca que estan duent a terme per donar resposta a la crisi provocada per la invasió russa a Ucraïna. Totes les ONGs han coincidit en assenyalar que la prioritat en aquests moments és la de donar resposta a les persones refugiades que estan fugint del país i que podrien arribar als 5 milions. També destaquen que la situació sobre el terreny és canviant i per això han fet una crida a fer aportacions econòmiques i no pas materials. Prendre aquestes decisions des del terreny és molt més eficaç i és molt més adient i, a més, molt més barat. Tot el que podem moure des d'aquí, segur que a Polònia es pot comprar 3 vegades més barat que aquí. A més, ens estalviem la benzina i, òbviament, la despesa i el tema ecològic. O sigui, tot plegat, per això és molt més fàcil. I per això nosaltres diem, el que hem de fer és recollir els diners i fer tota aquesta intervenció des de prop. Precisament una de les entitats que està treballant sobre el terreny, tant a Ucraïna però també aquí, és la Creu Roja, que està proveint de material bàsic als hospitals i atenent a les persones que hi ha al país. Allà què fa la Creu Roja Ucraïna i el seu equip? Dona alimentació, aigua potable i està fent una feina de formació, està formant a tota aquesta població que va arribant, aquests refugis, els està formant en primers auxilis, per si algun dia cal socórrer alguna persona. També des d'aquí ja està col·laborant en l'atenció i acompanyament de les persones que arriben a casa nostra amb un dispositiu especial. El dispositiu que tenim allà està pensat per, primer, fer la primera acollida de les primeres demandes que tenen, fer una contenció psicològica a través d'un equip de persones voluntàries professionals en psicologia, atenció social, vale? I després tenim un grup de joventut que s'està encarregant, mentre que les mares i els pares estan fent tota la tramitació de documentació per només arribar, d'atendre aquests infants per jugar, per tenir-los una mica distrets, no? Tot plegat arran l'activació de la Directiva Europea 2001, que ha permès l'acollida de totes les persones ucraïneses que fugen de la guerra. Les entitats en aquest sentit també s'han mostrat crítiques amb que aquesta mesura no s'hagi pres encara amb altres conflictes. Aquestes persones no arriben amb la protecció que la Comissió Europea ha activat, la Directiva 2021, la Directiva 2001, que es va fer després de la Guerra dels Balcans, i celebrem això, celebrem que la Unió Europea hagi activat la Directiva 2001, perquè ho hem pogut veure, la diferència que hi ha entre arribar a dins l'espai Schengen sense l'hostilitat que s'està vivint a la resta de fronteres, inclosa Polònia i Bielorússia. Aleshores ho celebrem i també aprofitem per reivindicar que la Directiva 2001 s'apliqui a totes les persones amb desplaçaments forçats a causa de les guerres que lamentablement ens assolen, no? És un tràmit que, bueno, en teoria es resoldrà en 24 hores. Això, si és... Bueno, esperem que sigui així, perquè normalment, en comparació, el procediment de protecció internacional és molt lent, és molt estressant per la persona que està fent aquesta gestió, perquè, bueno, pues pot arribar fins a 2-3 anys sense saber si la seva situació es resoldrà de manera favorable o haurà de tornar al seu país, i això, bueno, pues canvia moltíssim la situació. L'acte és tan sols una de les propostes que engega l'Ajuntament per donar suport a la població ucraïnesa i que referma el seu compromís a treballar per la pau. Davant de la guerra, una guerra és sempre un fracàs, les ciutats ens mobilitzem, fidels a la tradició pacifista i humanitària del municipalisme català, per fer allò que sabem fer. No en sabem, ni en volem saber, de fer la guerra. Sabem fer costat a la població civil, a veïns i veïnes de ciutats que estan a 3.000 quilòmetres, però que ens poden recordar tant a la nostra, on la guerra ha paralitzat de cop la vida quotidiana. Volem també agrair especialment a la comunitat ucraïnesa que viu al Prat, en la que ens vam trobar el passat dissabte i que algunes d'elles estaven presents per aquí pel públic o també donant-nos suport fora aquí a les taules, i es van oferir per ajudar en el que faci falta. Un gest que els honra i que els hi volem agrair de tot cor, perquè del seu patiment doncs, han entregat solidaritat i fraternitat amb la resta de persones. Com s'estan organitzant... Recordem que el Consistori ja ha centralitzat totes les iniciatives de suport a les cases en Puig. Podeu trobar tota la informació al respecte a prat.cat/persones. Que es fan dins d'Ucraïna. Donaria ara pas a...